Compromís estem molt contents d'haver arribat a aquest principi d'acord eh, per a posar damunt de la taula un tema que eh, encara no s'havia parlat a les Corts Valencianes i pensem que, que és important. És important eh, parlar del drama dels malalts, de molts malalts que necessiten el, el cannabis a nivell medicinal i, i és important que aquest tema es posi damunt de la taula. Eh, també, posar el dit en la nafra sobre el que està significant l'autocultiu eh, per a molta gent i com des de l'Estat s'està eh, tots aquests anys de polítiques prohibitives, eh, eh, de, de, de prohibició sense ningú mirament, estan posant en la picota molta gent que simplement està cultivant a sa casa. No? I per això li demanem a, a l'estat espanyol que canviï aquestes eh, polítiques i també Eh, volem posar, eh, parlar i que pensem que s'ha de regular d'una volta per totes eh, el tema dels de, clubs de fumadors. Pensem que, que és un acord històric al que hem arribat i que simplement és el principi per a intentar anar canviant tota l'estructura legal que ens ha portat fins on estem. No?